Vamos seguir com anem. Benvinguts a un nou Screencast. Ara ens ha agafat la dèria i estem fent un darrere de l'altre. Bé, aquest és una petita revisió que portava temps pendent de fer-la. De fet, des del programa 144, per cert, programa que us el recomano, on vàrem entrevistar en aquest senyor que veieu aquí a la foto, que és en Pedro Valdés Sada, és astrònom, científic, i té un podcast de divulgació a la ciutat de Monterrey, a Mèxic, que es diu Obsessió por el cielo. Fa molt de temps que funciona i és genial. Bé, doncs en aquest programa vàrem sortejar 2 suports per a iPad dels amics d'Alerta Phone. I nosaltres ens vam quedar, contràriament al que acostuma a passar, un tercer per provar-lo, que és aquest d'aquí. És suport flexible, funciona per tots els models d'iPad i, de fet, fins i tot al ser extensible, us poso la fotografia de l'extensió, veieu, les cames s'extenen, el podeu fer més llarg, és molt robust i fins i tot podríeu recolzar, a part de l'iPad, un MacBook Air o un petit portàtil d'aquests lleugers. I qui diu iPad diu qualsevol altra tauleta. El preu està a 22,95 i gairebé 23 euros. És una mica car, però el suport és robust, porta una funda, és transportable i funciona molt bé. Ja us dic, els amics d'Alerta Phone. A banda de... Jo el faig servir molt, per exemple, quan vaig a veure clients. La funda de l'iPad la pots doblegar i, de fet, ja adquireix un angle, però cau. Si mous la taula acostuma a plegar-se. Mai pots trobar l'angle correcte pel client i això, aquest tipus d'instruments funcionen força bé. L'utilitzo quan vaig a veure clients per fer demostracions aquestes que estem asseguts a la taula amb l'iPad, o bé, i us he portat la foto perquè veieu la curiositat, aquesta és una foto de minuts abans de començar un programa, fa un parell de programes, i aquí el veieu a la taula, és de color blanc, no sé si l'aprecieu amb l'iPad, aquí, on estic movent el ratolí, i amb taules atapeïdes com és la nostra, que és petita, doncs també funciona força bé. Suport per tot tipus d'iPad, flexible, robust, a 22,95 pels amics d'Alerta Phone. Fins ara, mosseguis.